Hola, benvinguts a la unitat 7 de FOL, Seguretat Social i l'atur. Bé, els continguts bàsics d'aquesta unitat didàctica són tot el tipus de prestacions que podem trobar per part de la Seguretat Social. Parlarem de les obligacions del treballador, així com de l'empresa, les accions protectores respecte a les pensions contributives, les prestacions assistencials, així totes aquelles prestacions com pot ser la mort, la jubilació, la maternitat i la incapacitat permanent o incapacitat temporal. Aquí veurem un gràfic que explica una mica la relació i les funcions bàsiques de la Seguretat Social. La Seguretat Social és un sistema del qual moltes vegades no som conscients de que és un del pilar de l'estat de benestar del nostre país en aquests últims anys. Nosaltres tenim un sistema de seguretat social universalista, és a dir, qualsevol persona pot accedir amb ell i fins i tot sense haver contribuït inicialment amb les cotitzacions pertinents. És un sistema públic de protecció en el qual ens podem trobar que es nodreix bàsicament de les cotitzacions per part d'aquella població activa que està desenvolupant la seva activitat laboral i a més que hi ha un règim assistencial no contributiu per a aquelles persones que no han contribuït al sistema. El sistema de cotitzacions implica una obligatorietat de cotitzar per part de l'empresari i per al treballador. Aquests diners van a parar als pressupostos generals de l'Estat. Quin tipus de prestació dona la Seguretat Social? Prestacions de caràcter tècnic i prestació de caràcter econòmic. Què vol dir? Nosaltres tenim dret per estar cotitzant a la Seguretat Social com aquells que no cotitzen les seves pensions no contributives a un règim d'assistència sanitària i seguretat farmacològica. I per l'altre cantó, quan hi ha algun fet determinat, fruit d'un risc o d'un dany, un fet causant, si hi ha una insuficiència de recursos, aquestes prestacions també es pot gaudir i si hi ha una reducció o pèrdua d'uns ingressos, qualsevol persona que hagi contribuït al sistema podrà gaudir d'unes prestacions que pot ser el tema de l'atur, quan és una situació d'inactivitat de caràcter temporal, així com la jubilació, quan acaba la teva trajectòria professional, la mort o supervivència de la persona contribuent i que pot donar-te lloc a una pensió de viudetat o d'orfandat. Durant la teva vida laboral pots trobar-te en una situació de paternitat o maternitat, una situació de malaltia o fins i tot una situació d'incapacitat temporal o permanent. Anem a veure una mica l'estructura de la Seguretat Social. La Seguretat Social té dos àmbits d'aplicació molt concrets. El que anomenem el règim general, que és aquell sistema que cobreix a tots aquells treballadors per compte aliena que no estiguin en cap règim especial, i aquells que formen part del règim especial, com pot ser l'autònoms, els funcionaris, els estudiants o aquell règim que en altres unitats hem estat treballant. Quines són les institucions que col·laboren amb aquest sistema? Tenim les institucions de caràcter públic, que és l'Institut Nacional de Seguretat Social, el que reconeix i paga les prestacions, excepte l'atur, aquesta prestació té la competència a l'INEM, la Tresoreria General de la Seguretat Social, que recapta les cotitzacions socials i gestiona la inscripció de les empreses, afiliacions altes i baixes dels treballadors, i l'Institut Nacional de l'Empleo, que reconeix i paga les prestacions d'atur. Quines són les entitats que col·laboren amb aquest sistema? Les pròpies empreses, que són entitats col·laboradores que recapten les cotitzacions del treballador i les pròpies empreses que els paguen, així com les mútues d'accidents de treball i malalties professionals. Continuem. Les prestacions, com hem parlat abans, tenim pensions no econòmiques, que són les tècniques, les d'assistència sanitària o serveis socials. Aquestes prestacions, qualsevol persona, malgrat no haver contribuït al sistema, té dret. Tenim dret a una assistència sanitària, evidentment a través dels hospitals o els CAPs d'assistència primària públics
com aquells privats concertats, i tot el règim de serveis socials que puguin d'alguna manera ajudar una persona a integrar-se o rebre una sèrie d'ajuts per una situació d'insuficiència econòmica. I per l'altre cantó tenim totes aquelles prestacions econòmiques, pensions o subsidis. Podem trobar de tots tipus, les contributives i les no contributives. Les contributives són aquelles en les quals ha hagut una cotització prèvia. Això ho entendrem perfectament. Una persona que ha cotitzat en un cert temps determinat té dret, un cop complert el període de carència, a gaudir d'una sèrie de prestacions. Si no ha contribuït al sistema, no en tindria dret, que són aquelles no contributives. Són aquelles persones que han cotitzat, o no han cotitzat o no ho han fet suficientment. Hi ha que distingir una de les altres amb molta claretat. Per exemple, de les contributives tindríem la incapacitat transitòria, que seria la baixa per malaltia o bé comuna o bé professional, la incapacitat permanent, que pot ser de diferents graus, la maternitat o la paternitat, la jubilació, la mort i subsistència i l'atur. Per altra banda, ens trobem amb la invalidesa, la maternitat, la jubilació, la viduïtat, les prestacions familiars i el subsidi de l'atur. Quins són els requisits bàsics per poder rebre l'assistència sanitària? En un principi, necessitem el llibre de família o certificat de registre civil, o bé una sentència de separació o divorci, o un certificat de convivència, o un certificat de dependència econòmica que no disposa de recursos, per poder accedir al sistema de seguretat social universalista. És a dir, qualsevol d'aquestes 4 vies et obre la possibilitat de rebre assistència sanitària. Bàsicament, aquest sistema d'assistència sanitària és un sistema d'integració social, és a dir, en el cas de les persones que hi treballen, que tenen nacionalitat d'aquest país i que, evidentment, les persones que estan legalment regularitzades tenen dret a l'assistència sanitària com un principi bàsic, com un dret bàsic. Aquelles que no estan regularitzades, que és aquesta situació de molta gent que ve d'altres països, el fet de tenir un certificat de convivència, d'estar empadronada, té dret a rebre aquesta assistència, que és una peça fonamental en el sistema d'integració de les persones nouvingudes. Com es calcula la incapacitat temporal? La incapacitat temporal és una causa de suspensió del contracte, com hem parlat amb altres unitats. Però ara anem a veure com es calcula i quins beneficis comporta. En un principi, per rebre la incapacitat temporal has d'estar afiliat i donat d'alta o en situació assimilada d'alta. Tens de tenir un període de carència de 180 dies dintre de 5 anys. Si no tens aquest període de carència, no tindries dret a la prestació d'incapacitat temporal o baixa. Pot ser per accident, laboral o no laboral, o per malaltia professional. Llavors, aquí no requereix cap tipus de període de carència de cotització prèvia. Com funciona? Nosaltres, amb el mòdul de retribució, vam estar parlant de com es calcula les bases de contingències comunes. Doncs aquesta base seria la que ens donaria lloc a poder calcular la prestació. Hauríem d'agafar la base de contingències comunes de la mes anterior i dividir-lo per 30 dies. En el cas d'incapacitat temporal comuna. Si fos per accident o malaltia professional, hauríem d'agafar aquesta base d'aquí, és a dir, hauríem d'agafar la base de contingències professionals, que recordeu que és la mateixa, inclosa les hores extraordinàries. Hauríem, amb el mes anterior a la baixa, li hauríem de restar les hores extres i dividir-ho entre 30. I per l'altre cantó, hauríem d'agafar totes les hores de l'any anterior i dividir-ho entre 365. Això formarien la base reguladora en cas d'incapacitat per malaltia o accident professional. La malaltia comuna seria aquesta d'aquí, que tenim a dalt. Llavors, amb el tema de les incapacitats de caràcter permanent, el càlcul de la base canvia una mica. Quin tipus d'incapacitats permanent ens podem trobar? Ens podem trobar incapacitats de caràcter total, que és aquella que inhabilita per la teva ocupació habitual. Hem d'indicar que qualsevol incapacitat suposa tenir un grau de disminució físic o psíquic d'un 33%, i això la unitat de valoració de la Seguretat Social, l'UAMI, és la que dictamina
i dona una mica el certificat d'incapacitat de la persona. Evidentment, la incapacitat s'atorga en relació a l'ocupació que pots desenvolupar. Una incapacitat de caràcter total és aquella que t'impossibilita en desenvolupar la teva feina habitual. Ho entendreu perfectament. Si jo sóc rellotger i malauradament tinc un accident i em quedo sense algun dit de la mà, no podré desenvolupar la meva feina. Això suposaria un reconeixement d'incapacitat de caràcter total i tindria dret a rebre una pensió a una quantia determinada. I en aquell moment jo podria cobrar la pensió i alhora podria buscar-me feina, per exemple, de ser porter d'una fàbrica, i podria compatibilitzar les dues situacions. Podria estar treballant i rebre, i alhora podria estar pensionat. Com ho calcularíem, això? Doncs, evidentment, agafaríem i, si la incapacitat és derivada d'una malaltia comuna, hauríem d'agafar per beneficiaris menors de 52 anys la base de cotització amb els números de mesos determinats i multiplicaria pel coeficient 1,176 període. Si fossin majors de 52 anys, agafaria la base dels últims 96 mesos anteriors i diria en 312. I si fos per accident laboral, agafaria el sumatori dels 4 mesos ininterromputs i diria entre 28. Llavors, això seria el càlcul de la base reguladora. A partir d'aquí, aplicaríem el percentatge de la quantia corresponent. En el cas de la invalidesa de caràcter permanent total, aplicaríem un percentatge que seria del 55% de la base reguladora. Aquesta persona, quan compleix 52 anys, podria ampliar-li aquest període i s'hi podria arribar a cobrar fins al 75% de la seva base reguladora. Si la incapacitat permanent fos absoluta, és a dir, aquella que té impossibilitat de treballador de qualsevol cosa, és a dir, tenir un grau d'invalidesa que fa que tu ja no és una persona, no pots ser una persona que desenvolupi una activitat normal, laboral, et donaria el 100% de la base reguladora, com hem dit anteriorment. I en el cas que fossis beneficiari d'una gran invalidesa, suposaria que no només no podries treballar, sinó que necessitaries l'ajut d'una tercera persona, i llavors són aquest tipus de malalties cròniques, una persona que no pot moure's de casa, i assistència a una tercera persona. També prestacions de seguretat social serien causes no invalidants. Quina diferència hi ha entre les causes no invalidants i la invalidesa de caràcter permanent? Com diu la seva pròpia paraula, no invaliden de manera permanent. És a dir, pot ser que tu tinguis un accident de treball i tinguis dret a que et donin una indemnització o una compensació per aquest accident. És a dir, una persona perd un dit, perd una part de mobilitat de qualsevol part del seu cos, doncs pot rebre un tipus de compensació. Hi ha un barem establert per lesió o mutilació en el qual s'aplica. Aquest barem, evidentment, la Seguretat Social té uns criteris. Si tu estàs d'acord, pots iniciar a través de la jurisdicció social una reclamació a la Seguretat Social una vegada esgotada la via administrativa prèvia. Llavors, l'Institut Provincial de la Seguretat Social dictamina en temps i forma el tipus de lesió i la dimensió econòmica que tens dret, que sempre es pot reclamar, si no ho consideres adequat. Quines obligacions tenen les empreses respecte al règim general de seguretat social? En primer lloc, s'ha d'escriure la pròpia empresa, o sigui, l'empresa és l'element, és l'agent que està obligada a cotitzar. Depèn de la seva personalitat jurídica. Ha d'afiliar els treballadors i donar-los d'alta o de baixa. Evidentment, es dona d'alta quan s'incorporen a treballar i de baixa quan es produeix l'extinció del contracte. Per la qual cosa l'empresa cotitza amb els tipus de cotització que vam veure a la unitat anterior per la pròpia empresa i pel propi treballador. I, evidentment, en base a les bases de cotització, de contingents comunes i professionals, com vam parlar específicament de la nòmina.